Els primers jugadors en el joc que proposa l'artista Lourdes Fisa ja han començat a avançar les fitxes per la seva exposició. La selecció de l'obra de l'artista proposa el joc com a fil conductor i també com a manera de llegir les peces plenes de simbologia. Val que el meu treball és la idea, potser de joc, però joc com a cosa molt seriosa, perquè és una unió de molts materials diversos, però sí que aquesta idea sempre de risc, d'aventura, d'estratègia, que jo sempre tinc molt involucrada amb la meva obra. Però aquí, en aquest espai, faig com més evident la idea de joc i sobretot fer participar també, a través de la mirada, a través del moviment, al públic. I una mica convertir-lo com a part del meu propi joc. Els fa tocar, saltar, trepitjar i composar. Els visitants avancen seguint les instruccions que Fis ha marcat llegint l'art en moviment. Juguen amb una mirada ben atenta per no deixar-se perdre les reflexions sota un joc sempre extrapolable a la vida mateixa. Tant és així que la llibertat preval amb la darrera norma. Salten les regles del joc si ho creus necessari.